La vicepresidenta segona i diputada de Carreteres, Reme Mazzolari, ha visitat este matí el Camp de Túria per conèixer de primera mà el resultat de les obres al camí vell de Llíria entre Bétera i Nàquera després de la finalització dels treballs impulsats per l'àrea provincial de Carreteres dins del programa de millora de camins d'interès territorial. En una actuació molt bàsica, 800.000 euros, que ha vingut a millorar, perquè no hem d'oblidar que a dia d'avui encara és una vereda, ha vingut a millorar la plataforma, per tant millorem la seguretat vial, ara es poden creuar dos camions, que abans no podia ser, i sobretot el que hem resolt són greus problemes que tenia de drenatge. Que necessitem que este camí es convertisca en una carretera i en això anem a treballar, en ese deslinde tan necessari per a que es convertisca en carretera. Porque llevamos 10 años remarcándolo, el tema de los baches, los infinitos siniestros que se han ocurrido aquí en el Camí de Llíria, catalogándolo como un punto negro. Ese punto negro ha desaparecido desde el día de hoy. Tenemos una estructura firme, una estructura que ha pasado de ser una vereda a ser una carretera. La jornada ha continuat a Serra, on la diputada ha visitat la nova rotonda construïda entre la CB310 i la CB328, una actuació destinada a millorar la circulació i reforçar la seguretat en l'entorn de la Serra Calderona. Hem resolt un problema greu de seguretat vial. Era un encreuament altament perillós, fonamentalment per als ciclistes perquè sempre estan en desavantatge respecte als vehicles i jo crec que en l'execució d'esta rotonda s'ha tingut molt en compte aquest trànsit massiu de ciclistes. Aquí había un punto negro en este cruce, había muy poquita visibilidad desde que sales de Serra que bajas hacia abajo, hacia Valencia, y la verdad es que eso es lo que más nos preocupaba. Y bueno, con esta rotonda pues ya se ha solucionado.